El govern de la Generalitat ha constatat que el racisme és estructural, que jerarquitza els grups humans a partir de marcadors racials, opera de manera transversal en tots els àmbits de la vida i afecta la qualitat de vida de les persones migrades i racialitzades. Així, ha fet un pas endavant per corregir aquesta anomalia i garantir la millora en l'aplicació de la perspectiva antiracista en el disseny de les polítiques públiques de la Generalitat de Catalunya. Es tracta del primer pla d'acció del govern amb aquesta finalitat, amb un paquet de mesures ambicioses assumides per tots els departaments. Però la feina que ara s'inicia amb aquesta iniciativa no s'acaba aquí. Es desplegarà, consolidarà i ampliarà provocant canvis reals i tangibles en la vida de totes les persones. S'ha promogut un procés participatiu ampli amb més de 700 persones per identificar aquelles pràctiques que perpetuen el racisme i corregir-les, on han pogut expressar-se entitats, persones expertes, treballadors i treballadores de les diferents administracions públiques catalanes, persones afectades pel racisme i, en definitiva, tothom que en algun moment de la seva vida s'ha sentit discriminat per la seva condició de persona migrada i o racialitzada. L'anàlisi dels resultats de la consulta ha donat peu a una proposta d'intervenció concreta basada en 3 eixos de treball. Accés equitatiu als drets i a les condicions materials de vida, per garantir els drets i serveis a tota la població de Catalunya sense discriminacions. Memòria democràtica, coneixement del racisme i reparació, reconeixent que el racisme és estructural i, per tant, també institucional. Un eix dirigit a identificar les seves arrels històriques i generar mesures concretes per corregir, reparar i revertir-ne les conseqüències. Transformació de les administracions per assegurar l'exemplaritat de les administracions públiques catalanes des de dins i esdevenir agents de canvi real. Potenciar les mediacions en casos identificats de racisme immobiliari i tramitar aquestes denúncies com una qüestió de vulneració de drets fonamentals i no només des de la perspectiva de consum. Reforçar les vies de denúncia de la Inspecció de Treball davant de situacions de racisme i explotació laboral i establir la col·laboració amb les autoritats estatals competents per evitar situacions d'abús. Incorporar l'atenció a les violències racistes i la perspectiva antiracista en el protocol d'actuació davant l'assetjament escolar i altres tipus de violència en l'àmbit educatiu, també en els protocols de prevenció del suïcidi. Fer una revisió crítica dels continguts històrics relacionats amb el passat colonial i esclavista que s'exposen actualment a museus públics de Catalunya, reparant un greuge històric del qual generacions senceres de persones han sigut víctimes. També fomentar la visibilització de la història del poble gitano català i del llegat islàmic i jueu de Catalunya, amb itineraris de visites a museus i nous espais de memòria. Ampliar els criteris selectius per fomentar la diversitat de la plantilla dels cossos de seguretat i d'emergència, perquè siguin més representatius i un reflex de la societat que serveixen.